Bona tarda. De Paraula és el tercer llibre de poemes d'en Grifoll. El poeta és, sens dubte, cada vegada més extravertit, com ja va fer palès amb el seu segon llibre, i avui se'ns presenta irònic i senzill, potser tan contradictori com somiador com sempre, però procurant esdevenir cada vegada més planer per acostar-se millor, de ben segur, a tot el que ens envolta i així exprimir-ne la poesia que hi habita. I sobretot, continuo creient en l'amor, de la mateixa manera que per més que plogui, mai no porta paraigua. Bueno, i La cabra que hi havia és el llibre de la Blanca Llum que presentem. I, bueno, paraula de gest, poesia mossegada, llibre viatge entre carts, coves i camins, del primigeni so que cercaven els poetes fins a la cabra aquesta que hi havia, des del temps era temps de la rondalla fins a l'actual encanteri de la bruixa antiga, pedregada seca. I ara, bueno, com que ella m'ha dit que jo havia arribat tard, que havia de començar jo, doncs no, comença ella. Gràcies. No, bueno, comença ella perquè en sap més. Bueno, fa, ella en sap. Començo jo perquè m'ho diu en Grifoll. No hi ha cap porta a la ciutat. Sí que sonen les campanes. Intueix que un llangardaix davall als peus. Tinc fam, molta fam. M'horroritza sentir-me, bàsicament feliç. La felicitat és un castell mig esbocat. Les runes, el somriure, la pols, el sentiment. El món es llança dins la mar. Hi ha fam, molta fam. La humanitat és cosa fina i va de veres. La pluja cau, però avui no mulla. Hi ha una estela dins el got. Reneix la taranyina. Enrocat el patiment dins la paraula. Un poema precedeix cada moment, cada silenci. He tancat la font del gas. Lladren cans i moren vells a dins les cases. Se sent olor de socarrim, de tant d'amor. Aquesta pinya sí que rima. La son és una mena de quietud amb tres esquerdes profundíssimes travessant-la. Hi ha el mateix espai de la flama a la pena que de la terra a la llavor. I no en sabia res, no, del gemec, de la patata. Però jo em sentia un esquirol perquè m'ho deies, i quan no, encara més. Una línia de llumins esquinça el vol de les gavines. Sant Pons ja no té mel, però encara viu. Chomsky diu que el llenguatge és un poema de tota l'espècie humana, que es transforma, que no acaba. I jo el veig, i jo l'he vist, rodolant per la tartera. Segurament en lloc del món hi ha tantes llegendes com a l'ungla. Tinc fam, molta fam, de la gota de sang i del lleó rampant se'n sap ben poc, per no dir gens. Tiro el dau i em surten flors, de flors intactes. L'exactitud de la pirita és l'única que em crec. El mal de cap és una olotoria gegant volent ballar una rumba dins el crani. Hi ha fam, molta fam, a dins l'all hi viu el geni. Quasi tot, el que m'agrada, és com d'amor. La cosa aquella que dispara un arsenal de fets concrets, fets de matèria inexistent, però sent de cosa i sent un cos d'extrem obert, de centre antic, de radi nou. El deliri d'estimar-te contrasta violentament amb la punxa d'una roda que li atura el moviment. Bueno, jo és que, com que el llibre encara no m'he llegit, vaig estar buscant ara fa una estona i, bueno, com que no m'ho sé tampoc, però bueno, n'hi he de fer. Començaré per un que és, bueno, està dedicat a, es diu a la Debo. La Debo és una nena que és una nena màgica del món, no? Vull dir, o sigui, ella no hi sent, no parla i tampoc hi veu, però, bueno, no sé com dir-ho, parla molt més que tothom i, bueno, això, a la Déu. A tu, que mai no llegiràs això, passa'm la mà per la cara. A tu, que em sents com jo mai et podré sentir. A tu, que no fas compliments, sinó complint amb l'únic compliment que hi ha a complir, és a tu. A tu, que t'has negat a caure en trampes de rellotgeria i ho has aconseguit. A tu, que lluites més que tots per ensenyar-nos que el combat és que no hi ha combat.
A tu, que ens dones pau fins i tot quan dones guerra. A tu, que desprens allò que ni totes les primeres d'un sol glob. A tu, que jugues a ensenyar-nos a jugar. A tu, que sent-hi, per què ens calen fades? A tu, que surts als marges del poema. Debo, a tu. Bueno, llavors buscaré un de... Vaig veure que n'hi havia algun de curt en el llibre que no he llegit. Si em trobo, com que tampoc les meves pàgines. Bueno, és igual, el llegiré un de llarg. Bueno, tampoc és llarg. Es veu que quan hi ha guerra, si no hi vas et maten. Ja està, Aquest és molt curt. En la meva carrera d'obstacles, d'obstacle només n'hi ha un, jo. I un altre que diu... Bueno, aquest és. Estem en guerra quan no ens toquem. Estem en guerra quan res és a punt de succeir. Estem en guerra quan diem que ens bastem sols. Estem en guerra quan no arreglem la pau que no tenim. Estem en guerra quan ens posem al despertador. Estem en guerra quan no estem en guerra amb res ni amb ningú. Estem en guerra avui perquè no som demà o no som ahir. Perquè ens ho han posat massa fàcil i no ho hem entès. Perquè ens ho han donat tot i no hem après a desitjar com es desitja quan estem en guerra. Guerra de bàndols i guerra d'accents, guerra de silencis, guerra amb els miralls, guerra de xiclets. Estem en guerra avui perquè les coses són com són i les volem com no han de ser. Perquè sí, perquè no, perquè estem en guerra, perquè no hi ha cap raó per estar en guerra. Perquè ens ho recordem constantment i ens fem els amnèsics, perquè les línies dels millors destins no les van fer paral·leles, perquè som humans i no actuem com animals. Un banc de peixos, una peregrinació d'orenelles. I al buit ens envasem les veritats, i a les fosques ens llegeixen la lliçó, i sormuts sortim a proclamar la pau, i les portes no s'obren i el soroll és gris. Estem en guerra perquè som vius, i dispara el poema. Vius, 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 vius. Això ho hauria fet saber jo no, però... Bueno. Bueno, La cabra és un llibre que hem fet a mitges, la Clara Niubó i jo. La Clara ha fet els dibuixos i aquesta projecció, doncs, són dibuixos de la Clara amb ajuda tècnica o com se diria el nom de la Carme. I ara llegiré 2 sonets que porten la mateixa cita, que és «Se deixaria escalivar per una rondalla», diu el pastor de la Víctor a Solitud. Ara vens i em mossegues tot el ventre. No en tens prou i t'agafes del meu coll. Ara hi tornes i em llepes tot el temple. M'assenyales i m'ensenyes el cos moll. Te m'acostes i em preguntes «Tu d'on surts?» I et dic que sóc de la cirera i sense murs. I em respons «I per què jo, si sóc mentida?» Perquè l'has i l'he sentida. I a més em dius que hi ha molins, pagesos vells amb espardenyes, dones lluna fent cigrons i un gos lladrant, si li fas senyes. En vull més i llavors ve la rondalla. Diu que hi ha un amor que ja no calla. I un altre sonet que es diu Sonet a la cabana. Desconeixies la profunditat d'aquella zona. Ignoraves si tenia un cul gros o petit. Havies d'inventar la forma exacta del meu pit i eres més roc. I més després s'encengué el llum, fi. I a les fosques de nit blanca pensíem el gall, que despertant el Déu del jorn acompanya els esperits dels elements fins al més llur confinament. El meu amic no hi cau a la follia i arriba. Són tots versos del Ripoll. Tots seus. I aquest... Bueno, seguim la cosa aquesta de l'aparell i dels invents estranys. És un poema que es diu De les arcaiques contradiccions contemporànies i està escrit al so de les cases del carrer de l'Enric. El poema, a les cases del seu carrer.
Tomaqueres al balcó, una faixa i l'espardenya, ordinadors a tot drap, un infern de marca sueca, la picada amb julivert, el repic de la campana, cada cotxe al seu garatge, una ermita discoteca, la Gonella i el Sarró, el crostó de pa de casa, mils de grues a ciutat i un amor donat amb tarja, el renou que fa el morter, tot l'impuls a dins la fona, la veïna virtual i la mort de propaganda, l'hostal ranci en el camí, la tartana amb la pubilla, la pantalla del fullar, la font raja silicona, la barraca en el tinter, l'infinit girar la truita, cap anunci no diu res, s'han venut el pla i la plaça. L'univers és un parrac molt antic que avui voleia en el fetge d'un pagès renegant que l'hort es crema. Recordo un dia que tots els de classe els van castigar de cara al professor. Aquest es diu Dallas. No Dallas de la sèrie, no, de Dallas, Primer, buidar la paperera de reciclatge. Seguidament, configurar les actualitzacions. I sense antivirus ni passwords, alçar les ales. No pas per volar aquest cop, ara valents, tocant de peus a terra, per abraçar l'altre. Que són intercanvis de batecs el que ens dona sentit. Sinó de què, per què. Tot plegadet a la butxaca ben clenxats i anar passant ITVs. Plorar junts, alçar-nos així l'un a l'altre i entregar-nos a la causa única que és la d'anar-hi junts, que som iguals i anem en la mateixa direcció, que si no és així continuarem veient les parets grises i ens ennuegarem amb el que ennuega i farem dels diccionaris déus. Que no per tenir ales cal voler volar, ni per saber-ne la contrasenya endinsar-se al bloc de l'etiquetador, fregar-nos amb les plomes, les de l'un amb les de l'altre, fins que totes, de tant juntes, puguin crear l'ocell que trossets som. Esparracar el coixí en què ens teníem engaviats i fer-li vaga el son, per despertar a aquest somni que no és utopia. Tots iguals i diferents i fora panys de l'ànima, i cosits a l'am, les cicatrius de l'aire, que són per a què ens fem els uns als altres companyia. I un altre que, bueno, ella no ho sap, però bueno, en el fons està lligat ella, és que sí, no ho pica, però... I va ser com una mena de... Ho vaig escriure com si... No sé si ho vaig somiar o em vaig despertar per escriure o... Bueno, no sé, igual no ho dic, clar. Bueno, corro a dir-te que ha nascut el dia, que t'emporto les butxaques plenes d'herba, que t'estimo. Xoquem a la cantonada. Tu corries a dir-me que ha nascut el dia, que m'emportes les butxaques plenes d'herba, que m'estimes. Restem en silenci ben bé 10 minuts, a terra, devorant-nos les mirades. Llavors, para de ploure i es comencen a obrir les portes de les cases i en surt gent que va obrir portes de botigues i salten les dels garatjos i tot són portes i portes i portes, portes de cotxes i portes de bar i portes que amaguen d'altres portes que no ens deixen sentir res del que ens diem. Seguidament ens aixequem i ens en tornem cadascú a casa seva, deixant a la cantonada tota l'herba fresca que duíem a les butxaques no fregant-nos un bassal. Aquest porta de cita un poema d'en Max Jacob que diu: què es pensen, doncs, que hi tenim tòfones al cor? I ho vaig escriure un dia sortint de la facultat. Devia estar emprenyant. Surt un fum de l'acadèmia que fa olor com de bolet, bonic, per cert. Més o menys de fa 100 anys és aquest llibre d'en Saussure, al mercat del Ninot, i venen pebrots, corbates i cursos de lingüística general.
Quan no em queda cap pebrot i la corbata s'ha esmolat, arriba el vent amb barca nova i a la mar, que ve tempesta, la vida va. Et regalo un pa de pagès sense tallar i m'entreno sota el signe d'un planeta. Gràcies i coses i perquè sempre li agrada molt aquest pla. Sortim del llit i roden caps per l'autopista. Obrim el vi i s'espatllen els despertadors de mig planeta. Demano l'ascensor i em treus la llengua per sota la porta. Anem al bosc i cau la lluna al cap d'un boig. Agafes un pardal i tanquen tots els aeroports de França. Menjo nous i ballen les cadires del bar de la plaça. Fem l'amor i no ens toca la loteria. Encens l'estufa i sempre passen coses. I llavors... Bueno, aquest que és el que comença el primer llibre, que comença, no? Ara em ve al cor allò que sempre em deies, que no arrenqués els fulls de la llibreta a mig escriure, que mai se sabia. I penso on deuen ser tots aquells fulls i quanta raó tenies. Si els tingués, et sentiria més a prop, segur. Parlaven tots de tu. Per això n'estribava tants. No havia frase que t'arribés a la sola de la sabata. I em ve al cor, com tan sovint m'hi vens, evitant les coses més senzilles. Aquests petits detalls, els constructors de l'enyorança. Aquesta que emblega, la columna vertebral de la melancolia. Sí, com quan solíem imaginar que tots els veïns del bloc, l'un al costat de l'altre dins del seu llit de matrimoni, amb un llibre cada un, i ens feia gràcia pensar com podien arribar a ser tan estranys i no escriure com fèiem nosaltres, ells llegint. Després s'apagaven els llums de totes les habitacions i mentre ells es donaven l'esquena, nosaltres, que no érem tontos, preferíem fer l'amor. És per això, suposo, que ara escric el que escric. Fa tanta por apagar aquell llum quan el llit és glaçat i no s'acaba mai perquè no hi ets i jo tampoc del tot. Hi ha una cosa, però, que fa que no em mori del tot. Mig consol de teranyina on agafar-me en nits com aquesta. Nosaltres no ens vam donar mai l'esquena, érem de menys. Bueno, aquella és treure el glos, no sabia si dir-ho, no. I un de molt curt, però molt. A la Neu Serra, per tot, per tant, per ser-hi serrant. Serra es diu. Un dia serraré l'univers. Joan, aquest és el poema que vaig escriure després que el teu amic polonès em digués que semblava el diable. Es va espantar a Moià, un amic del Joan. Exactament va dir que eres diabòlica. Diabòlica. Ahir un polonès em va preguntar si era el diable. Un noi alt, cara eixut i ben girbat, va tornar-me diabòlica. A Moià, Polònia va veure en mi un diable. El pastor de la Víctor sap d'un torrent de mala sang que l'escup, l'aigua del Bram. Ahir vaig saber d'una riera, la del mal. Ahir em van dir que el mal era prop de la font dolça. Nimfes llorats corrien pels boscos i la neu feia clots arran de tija. També les plantes tenen sang, saba calenta. Ahir un polonès em feu un àngel i quina por de fer-li por. Com la neu, també la por torna cristall i el cristall regalim d'aigua. A Barcelona, Hongria ha mirat com despertava i sense son me n'he anat de festa amb els gitanos. I aquest és un poema de... És que ara estic llegint les metamorfosis de l'Ovidi i, hòstia, els déus, tu, com agafaven. Perseguien a les nimfes i dones d'allà baix i... Bueno... Els que no són déus també. Eh? Què dius, Laica? Els que no són déus també ho fan. Ja. A dins el fons de baix la vall, allà on tot és i tot comença, estreny el bosc l'esgarrifança d'un gemec que es torna tall. Ella, la nimfa,
que no té centre, que no vol déus descarregant, sa font elèctrica i gegant, molt endins, a dins son ventre, s'enlaira i fuig, es mira els astres, malastrugant-se és el que ve, es torna arrels, fulles i branques, llepa la terra, es fa llorer. Ell, monstre de bava divina, no veu l'arbre, topa i patina. Bueno, aquest està dedicat al Gemma Didac i a la Didac Gemma. O sigui, aviam, no sé ben bé quin és quin i quin és... Bueno. Perquè de fet em sembla que és l'única parella que he vist al món que estan enamorats. O sigui, són aquí. Si us voleu felicitar o alguna cosa. I fa temps, Vull dir... Jo flipo, vull dir, no sé, no... Bueno, és una curiositat, bueno... S'ha d'estudiar, això. És un exemple, és un principi d'incertidumbre, no? Que cada milions de vegades passa una cosa que no se sap per què hi passa, doncs a mi els ha passat, és molt raro. Sou raros, tios. Sortíeu de dues coves tan iguals que entopàveu fer la mateixa llum. Fondre's d'aquesta manera. Valents són coses que ja no es fan. A vegades esteu tant l'un per l'altre que el món s'esborra. I jo us estimo des de la pols de goma, que sou pols d'estels, i ho feu amb l'alè més fervent que fins nobles galàxies us envegen i solten la llàgrima que us retallava les cares quan encara no éreu vosaltres, sinó dos tristos taus, tan sols com una sola cosa, tu tant tu i tu tant sense ningú. D'avui que ja sabeu que des que sou sempre avui, deixeu que us abraci tan fort com abracen les ànimes de les feres més grosses. Ja, vinga, va, per què? Jo encara no sé quin és la Gemma Didac, el Gemma Didac i la Gemma Didac. I un que diu, soc ric. Bueno, porto 5 cèntims a la butxaca, però soc ric. Arrenglero sabates, desendollo anells fosos, veig formes, cultivo xiclets de maduixa, llenço cadires al riu, t'enyoro, pelo canyes, col·lecciono mirades, us estimo, robo llibres, em poso condó, faig un estudi sobre les aus que apareixen als blogs, vomito, torno a fer tard, m'emprovo futurs, ETEC 2021 salvavides, tinc 2 telèfons en coma, carnet de grillat i una posta de sol i 2 albades a cada butxaca. Soc ric. L'hora fosca i ni una puta estrella a la ciutat. La lluna és a pagès, sota un baladre. En aquest país la llum es menja la llum per tendència a la tendència que tendeix a tendir, a tendir, a tendir. Són taronges, no pomes d'or. Algú sap on hi ha una font? Afila el cervell i a veure què passa, ens dius. Quasi un tall i se us esmola el pensament que us ix fosc enmig de tanta llum, de poca llum, de massa llum, en forma de ferida, de tall prim. També sembla un fil de lluna. És el fel de l'univers, l'encanteri de la rima. També els inferns tenen molt fred. És terrible, la bellesa. I un poema que és una cançó de fer-se bosc que diu: dins la mà jo hi tinc un arbre que fa arrels per tots los dits. L'he regat aquesta tarda i ses fulles són com crits. I ara el cos pareix un bosc que s'amou totes les nits, que el dolor tot ell m'ha clos i té el centre dalt els pits. I en el cim m'hi faig cabana, just damunt dels oms florits, on la lluna s'hi encomana i hi voleien corbs escrits. I al costat hi veig la font, resant veus i mots bronzits, que fan foc i es tornen pont, travessant los rius petits, car s'hi veu tot l'encanteri dins les ombres dels sentits, en l'obert que té el misteri i en el tram dels cors ferits.
ficar com 4 paraules aquí amb el pell de força per urgència és nostra. Que per cada volta d'ésser valents, abans hem d'haver estat 2 vegades dèbils. Un de molt curt. Estima les persones que t'estimen perquè un dia les seràs. I un altre que es diu pretext. Text va ficar entre parèntesis perquè, bueno, allò que es fa, que sembla que hi ve, jo no sé per què vaig fer, però... Soc ben nou. Nou el número. Soc ben nou. Desconec l'existència. Naixeré un dia de cada dia com ho faig cada dia. I la curiositat dura les galtes. Saltaré pels barrancs i seré una granota. Aniré pels matolls com una llaneguera rodamunt. Prohibiré el tir al plat. Aquí, justament en present et coneixeré. Serà un bon pretext per convidar-te al futur. Aquest poema es diu Quinun. Quinun. Jo només venia a mirar què feies, però de retruc se'm van entrelligar les mans amb una cullera de fusta i amb una ànima de càntir. Llavors vaig escriure un verb, travessar, i quan vingui per dir-te'l, mon cap topant t'espatlla i me digueres, quina bèstia, i jo vaig riure. Un setrill esvorellat regalimant cap als costats, vora la pica, i tu dient-me que aquest és el crit més primitiu del segle XX. Damunt la taula un tros de pa, més sec que amor sense suc, i un nan al caire de la brana, esmolant la incontinència. Tot això és el que passa, tot això és el que hi ha. La inexistència és una escala sense graons, però que s'aguanta. Sàpigo, hom no pot cridar si no té veu. Hom pot fer senyals, senyalant glans, travessant ponts o ginesteres. Hom pot dir que hi és, picant 2 rocs, car som els xantres del renou, els bandolers del guirigall. Existim entre espatets i gemecs de cosa viva. El setrill encara vessa. Hi ha un rebombori de cal ample, i jo no posaré palla a l'esquella mentre tu, amor, tinguis els grills a dintre l'olla. Quina cançó té? Bueno, sí, jo llegiré un que de fet, com que cada dia soc un altre i tothom té un lema, doncs avui m'he ficat aquest lema. És del Panero, de Leopoldo Maya, no del pare. No estoy contento de mí mismo, he incumplido la tarea de ser yo, he faltado a las normas del colegio y no besaré ya más el culo de un gato, andaré ahora entre monos, como en el lacón de los monos, belleza perfecta hecha para ser solo el novio único de la nada. No, però diu que aquest tio és bo, jo no. I un altre es diu Felicitat. Quina sort. Demà quan em desperti em posaré el fer que acabo de xurrar i encara no tinc temps d'escoltar. Pujaré la persiana del tot i fumaré. No hi ha cap color fumar que vulgui, No t'amoïnis, si la vida al cap i a la fi tan sols es tracta d'una passa, com totes les altres passes. Una gastritis, una enteritis, una gastroenteritis, una passa. Una passa que quan ha passat ja ha passat. Que no ho encerto, que no sé fer-ho, que com hi vaig, que això va en sèrio, que no fa gràcia, que per què rius? Collons, és que és molt difícil fer uns ous ferrats que tinguin mal gust. I aquest poema es diu El procés. És un procés, però no se sap per què. És que no se sap, realment. Es diu El procés. Mastegar com si esculpís qui sap quin segle i quin no res, mastegar el tronc de regalèssia que fa un ús arran del mur de les glicines.
parlant qui no té temps, perquè és el sol l'únic compàs que vol i don, i escoltar-li tot el fred que dol i viu. Escapar-me de la feina amb la gavina fins trobar-me al mig del pas per fi el remei. Una branca d'eucaliptus que ha arrencat el vent de l'est i que ara rau sota l'estàtua, dona i ocell. Pensar en quin és el nom i si en té, deixar que em faci pessigolles. Bueno, aquest havia llegit jo un dia aquí, em sembla, no ho sé. Però jo anava molt borratxo i no sé si la gent va marxar perquè anava molt borratxo i no s'entenia res. O per el que diu el poema, no ho sé. O per, no ho sé. Jo no me'n recordo, anava borratxo. Es diuen nacionalistes. Nacionalistes són aquells que dibuixen fronteres als mapes i en la realitat edifiquen murs. Nacionalistes són aquells que es pensen que estimar-se un mateix és tenir odi al del costat. Nacionalistes són aquells que tenen fred perquè abraçar l'altre seria trair-se. Nacionalistes són aquells que no deixen la sal al veí. Nacionalistes són aquells que no et poden donar la mà si no la tens del seu mateix color perquè se'ls fa urpa. Nacionalistes són aquells que s'emboliquen tant amb draps de colorenyes que acaben els ulls embanats. Nacionalistes són aquells que s'estimen tan poc tros de terra que abans de ser enterrats ja hi són colgats. Nacionalistes són aquells que es creuen capaços de jutjar, de sentenciar, de condemnar. Nacionalistes són aquells que sota les costelles no hi tenen cor, sinó un totxo. Nacionalistes són aquells capaços d'odiar d'una mil desconeguts. Nacionalistes són aquells que et tanquen la porta, que et posen barreres, que et tallen el pas. Nacionalistes. Jo m'estimo més allò que canta el Cisa de "Oh, benvinguts, passeu, passeu, que casa meva és casa teva, si és que hi ha cases d'algú". Una corredissa. Botigues de motos amb enganxines de toros, mig partint llunes, poca lluna. Casinos fluorescents de Coca-Cola i parcs d'atraccions estripant fosca amb so de serra empaltada un tub de gas modern s'ajunten, són un i triomfalment donen lloc a la més forta força fonda per a córrer, córrer lluny, fins a no veure-ho. Bueno, jo acabo ja amb aquest poema que es diu Talaiot. Aquest està a la causa. Som perfectament conscients, d'acord, de l'existència de la pell i del verí quan se li clava, del boirac del propi cos, del plaer d'entre les cames i del cervell mirant muntanyes. Som del tot de vida quan ens morim. Som del tot figura quan som abstracte. Som del tot reals quan no ens veiem. Som l'adagi de les pedres. Som les mans a cop de sílex. Som perfectament conscients de tot, de l'amplitud de les onades i de la força de la mar, del ventet de tramuntana, de la foscor de dins la cova i del sol que hi fot a fora. Som del tot antics quan no hi ha rastre. Som la boca i la cançó que ja no es veu. Som el pont de ser pastors. Som el vers que queda a l'aire. Jo també acabo amb aquest. Hi ha una cita del Sabina que diu "Este corazón podrido de la terra". I bueno, i diu així: "La filla del cambrer que t'ha somrigut té càncer. No ho has vist quan has sortit capficat de la cafeteria perquè no et funcionava el mòbil, però a l'escala al costat dos joves es besaven. Com que has pagat amb targeta ja que feies tard a la reunió de Barcelona, no has conegut el que havia de ser l'amor de la teva vida en el seu últim dia de treball a l'autopista. Mirant-te set lluir en les sabates t'has perdut un núvol en forma d'unicorn. Empaitant l'agulla del rellotge t'has clavat el ganivet del pa de cada dia al cor podrit de no podir-se. Quan fa que no saltes una tanca, fas campana, baixes sense frens, la cagues o te'n vas a fregir espàrrecs? Vols d'una puta vegada arrencar-te aquesta màscara que et van cosir un dia, quan encara no sabies res de res, com ara?